Barre, cap al Laudrup. Laudrup, Jim, ha pogut combinar amb Amor, aquest fa una obertura cap a la banda dreta. Per Mikhail Laudrup, atenció a la jugada del danès, retalla Laudrup. Continua Laudrup amb la pilota, deixa... Quan du la pilota, Farré jugant cap al Laudrup. Ara tot el CSK tancat en el seu propi terreny de joc. Laudrup ha estat una acció totalment involuntària del defensa del Barcelona. Viada amb el genoll de Farré, no pas amb la mà. Ha estat Laudrup qui ha fet a Guardiola cap a Nadal, Nadal per Laudrup. Centrada a Laudrup, que ha pogut desviar amb el cap Busmanov. Guardiola cap a Laudrup. Laudrup per Baquer, atenció a la jugada de Barcelona. Baquer de Busmanov, ha tallat bé. Recordem que aquí en el seu propi terreny de joc, Laudrup. Laudrup fa la centrada. El jugador del CSK. Haurà estat la targeta de presentació del búlgar al seu marcador. Laudrup, com ha retallat Mikhail Laudrup, perfecte. 12 minuts de la primera part al Camp Nou. Aquest ha estat el primer gol de Nadal aquesta temporada. Laudrup a les mans del porter. Ràpidament en moviment cap a Nadal, aquest per Laudrup. Sobre pot recuperar la pilota Amor, servint cap a Laudrup. Davant de Laudrup. Korotkin, la pilota Guardiola, juga per Laudrup. Són els moments més brillants del tema domèstic. Domèstic, efectivament. No pas físic. Un equip, el primer equip classificat per la Lliga de Campions. És el... Per l'equip del Barça. Laudrup que s'endú la pilota. Laudrup perseguit. Per Koy. 3. Pot ser de traca i mocador aquesta Lliga de Campions. Per xupar-s'hi els dits. Per lògica li han de xiular més penals a favor perquè és qui més trepitja l'àrea contrària. Aquesta era la teoria que hi havia quan... veiem aquesta jugada de Laudrup que ha estat objecte de... que més gols marcava i més ocasions creava. Esplèndida jugada de Laudrup. Que... també Javier Clemente compta en Goico per jugar a lateral. De cara a la... juguen el Giuseppe Meazza a San Siro. Ja l'anada van guanyar. Dits internacional. No oblidem que Socorro González Canari i allò del turisme a vegades obliga. Dominat el CSK de Moscou. Guardiola per Laudrup. Són els moments més brillants de joc de l'equip barcelonista. Avui Nadal de 10 ha canviat tots la seva posició. És la polivalència dels jugadors del Barcelona que fan anar de bòlit de davanter. Ara sí tenim aquí resultat parcial 2-0 del Milan que guanya davant de l'Slovan de Bratislava. Els dos grans favorits, passada Laudrup per Stoichkov, fora! De màgic Laudrup. Juga el Laudrup. Per Koreshnikov, ha tallat però la pilota al Barcelona. Centrada a Laudrup, no hi ha... del Barça. Dóna el profit amb el control de pilota de Goy. Platòric de forma Miquel Àngel Nadal. Un dels jugadors que crida amb força la seva comp... ha recuperat una altra vegada la pilota al Barça. Minut 40, atenció Stoichkov que se'n va per velocitat. Ara els jugadors russos i és molt difícil en aquesta tapaïda. Cap a Nadal que fa un canvi de joc per Laudrup i arriba el danès però se li en va la pilota fora. Ara es disc... Hawking que recordem a la primera part ha estat l'únic jugador que no ha vist targeta groga. Així que Wegerstein tancar-se en el seu propi terreny perquè en qualsevol jugada... Eusebio amb Laudrup i a falta... que no pas l'equip rus, que era qui ho havia d'encaixar pitjor. Atenció! Stoichkov... no ha aixecat la bandera. A l'haver endarrerit la seva posició, Nadal, col·locant-se pràcticament com a defensa central, el Barça ha perdut un home del mig del camp i això ho acusa a l'hora de controlar. Expulsat del 32%. Atenció, Laudrup. Busca Stoichkov, que Stoichkov no se'n va. Stoichkov!
Stoichkov. No ha engaltat bé la seva rematada, Stoichkov. Haurà de reaccionar el Barcelona. Hi ha moltes coses en joc, però especialment el que aquí en joc és la Copa d'Europa. I el jugador rus, que de moment dona la gran sorpresa. El Barça, que intenta ara amb els seus crits. Laudrup. Laudrup. Mira, fer jugada individual. Continua Laudrup. Laudrup de Tatkov. Vaquero. Laudrup. Laudrup ha pogut treure la pilota. Pokin, ara tot el CSKA. Mestre. D'un contrari pot obrir cap a Laudrup. Laudrup supera l'entrada de Gushin. Centrada a Laudrup a les mans. 23 minuts que resten de partit. Laudrup. La pilota de Julio Salinas. S'estima més jugar cap a la banda esquerra per Laudrup. Laudrup que se'n va del seu marcador. Fa la centrada en Laudrup a les mans del porter. Aquesta nit per poder arreglar aquesta situació d'autèntic desastre. Cap a Laudrup. Laudrup torna a penjar la pilota buscant el cop de cap de Vaquero. I pot rebutjar la defensa seca Laudrup. Atenció a la jugada de Laudrup. S'ha avançat massa la pilota el danès. Ferrer. Aquesta eliminatòria, perquè es facin el cas, cobren o guanyen 5.000 pessetes al mes. Atenció, Stoichkov no pot arribar-hi. Seriosos per passar l'eliminatòria, però sempre ha passat. Amb el Tottenham i amb el Clamortari. Juga Laudrup. Menja la pilota. No hi... Fins després de les exclamacions del públic. Doncs ja només hauria faltat això, que sortís un jugador. Laudrup, pilota rebutjada cap a Eusebio. Laudrup a l'interior de l'àrea. Laudrup. Laudrup. És Laudrup. Continua Laudrup amb la pilota. Ara Koeman s'ha afegit a l'atac. Estan passant tots els favorits. El que ho té pitjor és el Barcelona. Vaquero que salta. Pilota per Laudrup. Laudrup prova. Busca el gol de l'empat, que encara no li duraria la classificació. Laudrup. Cap a Eusebio. Amb Laudrup. El danès mira de fer jugada individual, fa la centrada. Salinas entra. Mascarin, l'home que ha fet el segon gol del CSI. I a la seva d'aquesta temporada. Laudrup. La...